La trama criminal de Llinars del Vallès hauria fet tortures i segrestos. Els Mossos d'Esquadra han donat més detalls al cas aquest divendres. La policia ha explicat que la investigació ha acabat amb una quinzena de detinguts, 4 dels quals policies locals, 32 entrades i escorcolls en naus i domicilis, més de 100.000 euros intervinguts i centenars de plantes de marihuana comissades. Als detinguts se'ls acusa d'una llarga llista de delictes, com anar contra la salut pública, suborn, robatori amb força, tortures i detenció il·legal. Els Mossos apunten al caporal de la policia local com a possible responsable de la trama i han explicat que els membres de la banda utilitzaven informació reservada per protegir les plantacions de marihuana. De fet, la policia ha reconegut que en un principi creien que els agents feien només tasques de protecció, però que després van comprovar que el seu paper anava més enllà. Els Mossos han explicat que la investigació s'inicia l'any 2019, després de la mort a trets d'un confident de la policia. Els indicis que van anar recollint van acabar corroborant que diversos agents tenien relació amb organitzacions criminals dedicades al cultiu de la marihuana. Amb aquesta informació, el jutjat d'instrucció número 4 de Granollers va assumir la investigació. Els Mossos van poder identificar les persones que conformaven l'organització criminal i ubicar les naus industrials i els domicilis dels investigats. Fins i tot es van descobrir túnels subterranis que comunicaven aquestes naus. El 26 d'octubre es van fer un total de 32 entrades i escorcolls en diferents municipis del Vallès, Barcelona, Piera, Corbera de Llobregat i Riells i Viabrea. Els detinguts van passar a disposició judicial i 9 dels 15 van ingressar a presó, mentre que la resta van quedar en llibertat amb càrrecs. La investigació continua oberta.